Bona tarda. Hola, bona tarda. Escolti, i vostè qui és? Jo sóc l'Ernest. Ja, i què fa aquí? Oh, és que en Lluïset ara és l'hora que l'han deixat sortir. Esclar, que ara els nens ja poden sortir. Sí, i nosaltres què? Quan? Home, vostè és més aviat de risc. Ja. Doncs llavors, què hi fem? No, i llavors per què ha sortit ara vostè aquí? És que en Lluïset surt cada dia i jo volia fer el Trinigomarius. Ah, que també en sap vostè. Oh, i tant, només faltaria. D'acord. I aleshores, primer hauríem de dir la solució del de la setmana passada. Ah, no era gens difícil. Home, potser... No, en la pista que es va donar, que deia que era un sinònim de vas. Sí, un sinònim de vas. Clar, un sinònim de vas és got. I hi havia Això, hi havia un poble antic germànic, que clar que eren els gots. exacte, I tinc en anglès... també es diu got. Ah, molt bé. I ara el de la setmana vinent com serà? Doncs, a veure, aquest seria una cosa així. A veure, i quina cosa... Com diu? Diu així. Ojo! Com que ojo? No, que estiguin atents. Ja, home, ja ho estan d'atents. Molt bé, i què diu aquest? Facilita l'entrada a la construcció d'una peça teatral. Com ho diu això? Ai, que cansat que estic. Doncs home, però clar, s'ha de tenir paciència. I què et penses que tinc? Doncs vinga, a veure, com ho diu? Facilita l'entrada a la construcció d'una peça teatral. Facilita l'entrada a la construcció d'una peça teatral. I quantes lletres té? Home, No hi ha, però que jo no ho sé. escolta que les conto. 4. 4. Doncs en principi hauria de ser fàcil, oi? I tant que és fàcil. Molt bé, doncs... A veure si el traieu.